10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, anem Atenció, primer clasificado que me digan que es Jorge Peris, y se aplauden para Jorge Peris, primer clasificado en esta segunda edición. El que lleva al rival es para saludar. Ahí tenemos a Jorge Peris, gran cursa, el dorsal 400, y se aplauden para Jorge Peris, primer clasificado de la segunda edición. De Mediana del Cerca, de Mediana, primer clasificado Jorge Peris. Arribava saludant, parant, disfrutant de l'avinguda de l'oratge i de l'últim quilòmetre. I ara esperant aquest segon classificat, bueno, encara ens queda molta gent per rebre, i això tampoc també espera més gent que va arribant per al segon. Ahí tenim, qui serà? Segon i tercer classificats, ahí està tocant-se a la segona posició, dorsal 433. Marcos Lerma i Alberto completen la segona i tercera posició en esta cerca de Mediana. I a seguir aplaudint i rebent a tota la gent que ha participat de la cursa. Ahí tenim dorsal 287, és Josep de Paterna Runners. Enhorabona per la teva cursa. I més corredors que van arribant a la línia de meta. Andreu de la Penya Moicans, si s'aplaudint per Andreu. I més corredors, 852 Juan Antonio de Metasport, seguit de Javi del Durin Cacarroja i Juan Carlos de Pusol. Agafant d'aire, els primers arribats a la línia de meta són 7 quilòmetres i portem 24 minuts. Ahí esprintant amb força Jorge, el dorsal 1077, i acte seguint tenim a Miguel Ángel. I s'aplaudint a tots, anem a tots, a Javier de Mediana, el Trail Running Trail, el CRT, i molta més gent. Ahí tenim a Paco i Antonio, arribant a la línia de meta. I això ja serà no para d'estem pendents. Atenció de la primera dona, de la primera xica que arribi a línia de meta. Bueno, aquí s'aplaudiment per a un clàssic, ahí tenim i s'aplaudiment per a Luis Félix arribant a la línia de meta. Un clàssic de les curses. Enhorabona, Luis Félix, de Serrat amb Club Atletisme. I a tota la gent, també a Javier, de Tridimonis, per què no? Clar que sí, bona cursa. Estem parlant de ritmes molt grans, Ahí tenim a Miguel, a Àlex de Pollos, molta gent de diferents pobles arribant a la línia de meta. I se crida guerra de José, enhorabona José, t'has guanyat un bon sopar. No tenim que parar d'aplaudir, perquè encara que
sent de mentira, el ritme que estan portant estos corredors és endiablat, així que un aplaudiment ben fort per a tots. Molt fort ahí, gràcies per participar i disfrutar dels carrers de Meliana. Altre corredor de Tridimonis, Juan Carlos, arribant a la línia de meta, igual que José Vicente del Runes Ciutat de València. Molta gent de Puçol, crec per així, molta gent de Puçol també. I vos recorde que estem esperant a la primera xica, primera dama que entra en línia de meta. Aviseu si la veieu. I aplaudim ben fort, aplaudim ben fort a tota aquella gent que està participant. Com per exemple a Wilman Bol de Moratalla, Jani de Peña Moicans, Enrique de Massamaré que entra ara mateix. Enhorabona, Enrique. Portem 27 minuts de cursa, 27 minuts, 7 quilòmetres en 27 minuts. Estem esperant a la primera xica, que estarà al caure, mentre arriben corredors com Sergio de Bussol, també, Borja. El dorsal 1060 Òscar, també ha vingut així a participar, i molta gent de Grana Runners també, de Grana Runners arribant a la línia de meta. Més corredors, serà José Vicente i Carlos també. Recordem que estem esperant aquesta primera xica. La tenim ahí, atenció, perquè tenim a la primera xica a punt d'arribar, preparant la cinta de meta i s'aplaudiment per a esta corredora de la Pobla, dorsal 464, ella és Andrea, enhorabona Andrea, primera classificada en un ritme per baix de 4 quilòmetres, 28 minuts, 27 i quasi 28. Andrea, primera classificada del Club Atletisme La Pobla. I esperant completar aquest pòdium també de fèmines, de dones, ens queden encara 2 xiques per arribar, bueno, molta gent, però per a completar el pòdium 2 xiques. Cal estar atents per a poder veure si arriba esa primera xica. Atenció, crec que ve altra xica per allà. Anem a aplaudir a tots els corredors, però també els corredors que comencen a arribar. També de la Pobla. I ese aplaudiment per al dorsal. No ve que el dorsal és així, però ella és... la tercera xica, Maria del TDT, aplaudiment de todos en casa. Enhorabona, Maria. Mentre miràvem la segona xica que havia arribat, arribava a la tercera posició Maria. Enhorabona, tenim ja les xiques, ese pòdium. Ella era del TDT, d'ací, del Club de Meliana, des que van fer possible esta segona edició del SACA. A rebre a tots i a totes, com es mereix, en aquest fort aplaudiment. I ara arriba gent de totes les maneres possibles, gent acompanyada, tenim una altra xica, la quarta classificada, dorsal 1080, 1004, gent acompanyada per els seus fills, com no, un clàssic, acompanyada a la família. Molt bon ritme que heu portat, molt bona cursa. Enhorabona a tots i a totes. Primer per triar-me Meliana i després per esta cursa que heu fet, que ha sigut senzillament espectacular. Enhorabona!
Recordeu depositar el vostre xip, recordeu que teniu habitualment també aquesta cita esperada, desitjada, cortesia de Sant Díaz Peris. Bueno, seguim aplaudint a la gent, que no pari la festa perquè són 7 quilòmetres de sacrifici d'esforç. La recompensa està així, si la gent aplaudís, el corredor s'omple de satisfacció, la corredora s'omple de satisfacció. I més en esta entrada triomfal en l'avinguda Santa Maria. Perfecta l'organització, perfecta esta arribada. Arribant des del 4:30 i se ritme un clàssic, un 4:30. Aneu avançant i depositeu el vostre xip i entregueu el vostre refresc i la vostra recompensa. Per a qui no ho sàpiga, podeu dutxar-se en el poliesportiu municipal, Servici de dutxes. I són impagables les cares de satisfacció de la gent que arriba a meta. Un somriure barrejat de patiment. Però és somriure que no falta, El somriure és sagrat. I mireu a càmera i si busqueu en les xarxes socials a través de la cursa de Meliana, a través de Chronorunners, com no. I també agrair a la gent de Chronorunners per la seva feina, per el seu cronometratge, com sempre, acompanyant les curses populars, cronometrant cadascun dels vostres passos. El primer clasificat, modalitat de carritos. Més gent que arriba, ahí tenim famílies, mare i fill arribant a la meta de la Pobla, ahí estan ponent-se un abraç. Ahí tenim a Verònica, que ha arribat ara mateix. I s'aplaudiment per a tota la gent que encara arriba. Mare de Déu, quanta gent que ha vingut a Meliana. I quanta gent de la Pobla ha vingut. També gent de Papà, que s'aplaudiment per a aquest club. La Pobla Paterna són clubs nombrosos que podeu veure. Això vol dir que tenen totes les paperetes per a guanyar aquest pernil, com a club més nombrós. Recordeu que després tindrem a l'entrega de trofeus per a les diferents categories, des de júniors masculí i femení fins a màster masculí i femení. I també el club més nombrós, evidentment. I moltes sorpreses, preses legals en l'entrega de trofeus. Tot seguit, després de la cursa. Estan arribant famílies senceres, pare, filles, tots a una, portant en la línia de meta. Recordeu que la final de la Champions es va quedar menuda en la que estem veient així a Meliana. L'ambient està així. Estan els pràctics, un aplaudiment per als pràctics de 5 minuts, per la seva tasca, per la seva feina. Y ahí nos vamos, el mismo grande pero de nuevo vamos, estoy ahora. Els agents que ha vingut de diferents llocs de Rota,
la Ribera, que arriba els sant dels braços, mirant del cel, fent la seva dedicatòria. Aplaudiment també de la gent de Bapace, gran tasca la de Bapace. I s'aplaudiment a tots els corredors, a tots, des del primer fins a l'últim. I com no, la tasca del TRT de Meliana, que ha fet possible esta segona edició. Com no? Els voluntaris i voluntàries que estan aquí esperant-vos, i a la gent de Xelva també. Tots i totes esteu entrant per l'arc del triomf, per l'arc de Caixa Popular, en la línia de meta d'esta setena Schneider Electric de Meliana, 7K de Meliana, segona edició del 7K. Aiforios, benvinguts! Alçant les mans, la corredora de Pusol, enhorabona dels socis nou. Gent de Paterna també, que ha vingut així a disfrutar, molta gent de Paterna. Alçant els braços al cel, senyal de victòria, perquè no es tracta d'arribar el primer, es tracta d'arribar en un somriure, com no? Arribar amb alegria i fer-se la foto i dir, jo he estat en Meliana. Perquè sabeu que podeu vindre també l'any que ve, a que sí, a que aneu a repetir. Sols 2 anys i sembla mentida perquè pareix que portem 20. I s'aplaudiment entre esta colla que arriba tots units, tots agarrats de la mà i se ritme de 5:30 de la bola. Perquè és bonic córrer, però també és bonic rebre-vos a tots i a totes. I és bonic veure esta avinguda plena de gent, de corredors i de públic, Important la gent de dins i la gent de fora. Ahí tenim pàries entrant de mina de meta. Famílies, parelles, xics, xiques, homes, dones. Benvinguts, famílies, ahí els tenim. Aquesta cara d'alegria, envoltada dels teus fills no té preu. Enhorabona a tots els que heu vingut, ahir més gent a Bapace corre, gran club, gran gent. També Runners Ciutat de València. Tenim la modalitat de carrito en xiqueta i gos, primer classificat. S'aplaudiment per a esta gent de la samarreta del 7K de Meliana, la parella. Aprofiteu, que heu arribat a línia de meta. Seguim aplaudint a la gent que arriba, seguim aplaudint a tots els corredors que arriben. Recordeu que us podeu dutxar en el poliesportiu municipal, Teniu servici de dutxes.
I acte seguit recordeu que tindreu l'entrega de trofeus, important perquè qui sap si teniu allà un trofeu, si sou guanyadors. Teniu un trofeu o sou guanyadors d'un pernil, per què? Per què no? Crec que és millor el pernil que el trofeu, Ahí està la satisfacció dels corredors de Runners, Ciutat de València. Benvinguts a Meliana. Aquesta colla, molt bé, enhorabona, vindre tots junts, no te creu. Ja siga mare i filla, ja siguin germans, companys, ja sigues de la Pobla, de Paterna, de Follos, com vulguis. No parar de gent que arriba a la línia de meta, No paren d'arribar corredors. Un miler de corredors i corredores. Un miler de participants pels carrers de Meliana. Un aplaudiment per a tots vosaltres. Com no? Enhorabona. Perquè curses així valen la pena. Curses així en este ambient són les curses indiscutibles. Cada any anarà a ser més gent, estic segur, completament segur. Ahí tenim a mare i fill també. Mare xic i xica, mare xica i xiqueta. Arribant a la meta i és aplaudiment per al pràctic de 6 minuts, 100 quilòmetres. Gràcies per portar a la gent. Està més gent arribant a la meta i més aplaudiments que anem a escoltar i molta més gent que va arribar així a l'avinguda Santa Maria de Meliana. Una recta perfecta per arribar. Bueno, més aplaudiments, ahí tenim a més gent que arribant a la meta. Gent que ve de 3 en 3, també. Recordeu que després serà l'entrega de trofeus a cadascuna de les modalitats. Encara ens queden moltes sorpreses així a Meliana, moltes sorpreses per davant. Aplaudit a tots els que arriben a la línia de meta, com no. Recordeu que ja teniu penjades les classificacions provisionals, bueno, les classificacions des que ja heu arribat en el mateix lloc on heu agafat el dorsal, allà en l'ermita. Podeu ja consultar les primeres posicions, la classificació de la gent que ja ha arribat en l'ermita, on heu agafat el dorsal. Encara estem esperant la gent, de molta gent vinguda de tot arreu, reventes, herois i heroïnes
este Satgas a cadascuna dels corredors que han vingut a participar de la segona Schneider Electric Satga de Meliana. Una gran satisfacció veure-vos entrar en un somriure d'orella a orella, és el més important. I si podeu, poseu per a la foto en un somriure i després digueu, he estat en Meliana. Enhorabona a tots, ahí estem, respirant, agafant aire. S'aplaudiment per esta gran família. Sí, senyor. Encara ens queden moltes sorpreses, Per a començar, podeu consultar la vostra classificació. Bona atenció, dorsal número 200, ella és Anabel, i se aplaudiment perquè és el seu aniversari. Enhorabona, felicitats. I el teu club vol donar-te un obsequi. Enhorabona, felicitats. I fue el martes, da igual. Enhorabona, Anabel, enhorabona. Dorsal número 200, ahí estava arribant a línia de meta i celebrant el seu aniversari en Meliana. Recordeu, podeu consultar la classificació on se vos ha entregat el dorsal, en l'ermita. Teniu ja un llistat. Un aplaudiment a la gent que arriba, a tots els que arriben a la línia de meta es mereixen aquest reconeixement. Quan portem 48 minuts de cursa i mireu si veig gent, mireu si nens i xiquets esperant els pares, a les mares, per entrar en línia de meta. Aquest aplaudiment a esta mare, molt bé, dorsal 846. Enhorabona. Recordeu deixar el xip i recordeu refrescar-vos, I ahí tenim, entrant en línia de meta fent la avioneta, molt bé, enhorabona. És important també saber que cada corredor que arriba a la línia de meta està donant 50 cèntims a Espanyol. Cursa també solidària i també teniu una paraeta així al costat de la línia de meta on podeu col·laborar comprant un detallet per a col·laborar en la lluita contra el càncer, col·laborar amb Espanyol. Ahí están votando, tenemos cuidado los besones,
corredores, enhorabona pel teu esforç. Arribant a línia de meta, dorsal 927. Bueno, per favor, no aneu en patinet, per favor, respecteu el circuit perquè és perillós, podem lesionar a qualsevol corredor. Encara hi ha gent que arriba correguents o caminant perquè ja no pot més. Bueno, i s'aplaudiment també a esta xica dorsal 233, enhorabona. I ahí, família sencera, ese aplaudiment. Bueno, ahí escribim al pare del campeón. Bueno, ese aplaudiment també sí que arriba als seus braços perquè la cursa és de tots, dels més ràpids i també de la gent que arriba al voltant de l'hora i 6 minuts. Es tracta de fer esport, es tracta de sumar quilòmetres i de disfrutar del Sant Cali de Meliana. Altres corredores, però no corredores, Por lo menos finaliceu correguers, ¿no? A córrer un poc, vinga, ahí estem, i s'aplaudiment per d'elles, enhorabona, benvingudes. I ahí tenim a esta família arribant a la línia de meta i a la 5. Donem per conclosa la segona edició del Sant Cali. Plantilles personalitzades, cortesia de la farmàcia ortopèdia Rei en Jaume, un sorteig realitzat el divendres entre tots els dorsals i pujarà a entregar el trofeu a Aroa Santonja. S'aplaudiment per a ella. I la guanyadora és Esther Díaz Esparcia. Esther Díaz, la tenim per així. La guanyadora d'aquestes plantilles personalitzades. I s'aplaudiment per a Esther, puja a l'escenari. Que van a haber doble. Rebent el detall de part de Aroa Santonja, cortesia de la farmàcia ortopèdia Rei en Jaume. Recordeu que els trofeus han sigut dissenyats i realitzats per Rafa Mir i anem a començar a donar-los. Anem en la modalitat de discapacitats. Entrega el trofeu Rocío Mir, filla de l'artista Rafa Mir, el creador d'aquests trofeus. I s'aplaudiment per a Rocío, que puja a l'escenari. Bueno, i comencem per el segon classificat. Ell és Francisco Primo Alba. Francisco Primo Alba, el tenim per ací. Sí, per ací ven. I s'aplaudiment per a ell. Segon classificat. I primer classificat, José Iborra Torres, de Trilimonis. Tenim a José Iborra per ahí. Ahí està, ese aplaudiment fort per a ell. Poseu per a la foto, i a part no vull eixir.
I anem a la categoria... Ahí està, posem per a la foto, per a la premsa que ha vingut. Ahí està les províncies, el Levante, Canal 9. Ahí pujant a l'escenari, pujant al pòdium. I la modalitat de xiques, tenim una guanyadora. Vale, pues passem a la categoria júnior. Entrega el trofeu Gemma Vila, que la tenim així, i s'aplaudiment per a Gemma Vila, amneista professional d'ací de Meliana. L'any passat va obtindre l'or en 2 de les 3 categories i medalla de plata en la tercera categoria en el Campionat Nacional d'Espanya. I bueno, aquest any acaba de proclamar-se campiona d'Espanya i rècord nacional amb 132 metres, amneista professional. S'aplaudiment fort per a ella. I anem a la tercera classificada modalitat júnior. Comencem. Tercera classificada júnior, promesa femení. Ella és Alba Badenes, de la Vall de Sego. I s'aplaudiment per a Alba. Molt bé, Alba, molt bé. Ahí està rebent el trofeu de part de Gemma Vila. Segona classificada, Puri Ferreros, de Puçol, del Club d'Atletisme Puçol. Molt bé, Puri, molt bé. I primera classificada júnior, ella és Mariola Sebastián Ferrer, de Cor i Muntanya. Ole, Mariola! Esta Mariola. ¡La foto! Seguim, passem a la categoria masculina. Tercer classificat júnior, Adrián Riano Pérez, del Orero Paterna Runners. Rebent el trofeu de part de Gemma Vila. Tercer classificat. Segon classificat, categoria júnior, Adrián Ruiz Alcaraz, de Puçol, del Club d'Atletisme Puçol. I primer classificat, Agustín Sánchez Belmonte, de la Universitat Politécnica de València, del Club d'Atletisme. Ahí el tenim. Primer classificat, categoria júnior, promesa. Rebent de part de Gemma Vila i sus trofeus, i ahí tenim el pòdium. Passem a la categoria sènior. Entregarà el trofeu Josep Riera, alcalde de Meliana, i s'aplaudiment per a Josep Riera, que puja a l'escenari ara mateix. Ahí està l'Ajuntament de Meliana també recolzant esta cursa. Anem a les xiques en la tercera classificada sènior. Ella és Paula Alcocer Gosalvo, del Redolat Team. Tenim a Paula per ahí. Tercera classificada sènior, Paula Alcocer Gosalvo, del Redolat Team. No la tenim, Brasil. Passem a la segona classificada. Sandra Piera Ruiz, de Peña el Coyote. ¡Vamos, Sandra! S'aplaudiment per a Sandra, està per ahí.
no està per ahí. Tampoc està Sandra. Primera classificada, a veure si la tenim, que és de Tridimonis, María José Iner, de Tridimonis. Sí que està ahí María José. Vale, María José. Vamos, María José. I ese aplaudiment. Rebent de part de Josep Riera, alcalde de Meliana, el trofeu que l'acredita com a primera Esa foto. de la categoria sènior femenina. Ahí saludant al seu club. Passem a la categoria masculina, categoria sènior masculina. Tercer classificat, ell és Jorge Cremades. Tenim allà Jorge, tercer classificat de la categoria sènior masculí. Jorge Cremades. Bueno, vienen. Que está en la ducha, Jorge. No pasa nada, no pasa nada. Es bueno eso. Segon clasificat, categoria sènior, Andreu García de la Peña Mohicans. Andreu està ahí, Andreu. Andreu no està en la ducha, Andreu està así en el escenari. Agarrant el dorsal, el trofeu, de mans de Josep Riera, el alcalde de Meliana. I primer classificat de la categoria sènior masculí, Josep Martínez Molina, de Loredo Paterna Runners. Allà tenim. Vamos, vamos, vamos. Rebent de part de Josep Riera, bueno, en representació, no és ell, però bueno, en representació del campió de Josep Martínez. Ahí estan posant per a la foto. Passem a la categoria, també donem el trofeu l'alcalde Josep Riera, que no se'n vaja. Tercer classificada de la categoria veterana A, Mari Carmen Liz Zaonero del Training Planet. Mari Carmen a la 1, Mari Carmen a les 2. No està Mari Carmen. Passem a la segona classificada, Ana Miranda Amaris de Som Moratalla. Està per així, Ana? Sí que està. S'aplaudiment per Ana, ben fort. Vamos. Segona classificada de la categoria veterana A. I primera classificada del Redolà Team, Carmen Amaro Reyes. Vamos, Carmen. Ahí está Carmen, primera classificada. Arribant a la posició més elevada del pòdium. Moltes gràcies a les dos campiones. Passem a la categoria veterans masculí. Veterans A. Tercer classificat, Juan Carlos Morcillo Tavares del Club Atletisme Pusol. Juan Carlos Morcillo Tavares. El tenim ahí? No. Pues passem al segon. Segon classificat, categoria veterano A, masculí, Juan Antonio Boix Fallos de Metasport. Ell sí que està, i ben acompanyat, ahí està. Vamos. Ahí tenim el segon. Vamos. Rebent de part de l'alcalde de Meliana, de Josep Riera. Ahí. Y primer clasificat, Javier Ortiz Tierno del Guys Running Team. Ahí està, també ben acompanyat. Primer clasificat de la categoria veterans A. Enhorabona. Ahí estan posant per a la foto.
Bueno, i aquest aplaudiment també per a l'alcalde Josep Riera, gràcies per la teva participació. Passem a la categoria Veterans B. Entrega el trofeu Esther García, regidora d'Esports i Salut de l'Ajuntament de Meliana. Ahí està Esther, i s'aplaudiment per a ella. Regidora d'Esports, Esther García. I anem a la tercera classificada, categoria Veterans B. Tercera, Yolanda Esparcia Aguilar, del Club Atletisme Obrero Paterna Runners. Ahí está, y se aplaudiment per a Yolanda. Segona classificada, veteranes B, Lola Carreno Morales, de Kenyan Urban Way. Estem parlant en anglès i tot. Ahí està, segona classificada, rebent el trofeu de part d'Esther García, la regidora d'Esports. I primera classificada, categoria veteranes B, Maricler Zapater Solaz, de Marchadores de Chelva. Ahí está, desde Chelva al pòdium. La primera classificada. I com puja així, mare de Déu. Pujant a la posició més elevada del pòdium. Enhorabona a les tres. Ara ja posem per a la foto. Ahí rebent l'ovació de la vesprada, Moltes gràcies a les tres. Passem a la categoria masculina. Tercer classificat, categoria veterans B, Luis Félix Martínez, del Serrano Club Atletisme. Ahí tenim a Luis Félix. ¡Ese Luis Félix! ¡Bravo! Tercer, però tot un campió, així, a Meliana. ¡De Europa, ¡Ese campeón! El mediàtic de la cursa. Anem al segon classificat. Ell és Vicente Martí Montanana, de Tridimonis, que ve molt acompanyat, molt acompanyat. Tot això és teu? Tot és teu? Mare de Déu. Ànimo. I primer classificat, categoria veterans B, Javi Núñez Rodríguez, del Running Catarroja. ¡Vamos! I s'aplaudiment per a Javi Núñez, està ahí? Gaby Núñez. O Núñez, no sé com... No està, però són molta gent en el podi, no passa res. I si aplaudiment als campions i família. Bueno, i gràcies a la regidora d'Esports, moltes gràcies per la teva participació. Bueno, per a la categoria veterans C, volem cridar a un esportista, competidor de judo, ha participat en els Jocs Olímpics 2012, fou medalla de plata del Campionat Mundial de Judo del 2009 i medalla d'or del Campionat Europeu de Judo del 2010. Ell és Sugoi Uriarte Marcos. I s'aplaudiment per a un campió de judo que tenim així. Gràcies per acompanyar-nos. Ahí està Sugoi. Entregarà els trofeus de la categoria veterà C. Comencem per les xiques. Espera que us busque, ahí està. Tercera classificada, Concha Fernández Frechina. Tercera classificada. Rebent de Sugoi Uriarte el premi. Segona classificada, Vicenta Martí, del Club Atletisme Meliana. Ahí está Vicenta. Enhorabona, segona classificada. Y tercera clasificada y primera clasificada, Amparo Marqués Parra, del Galápagos. Primera clasificada. Completant el pòdium i rebent les mans del campió.
de mans del campió Sugoi Uriarte, rebent i sus trofeus. Foto! Concha! Enhorabona a les tres. Passem als xicons. Anem, i s'aplaudien per a elles, i anem amb els masculins. Veterans C. Tercer classificat, Juan Catalán Alarcón. Juan Catalán Alarcón, ahí está. ¡Vamos! De tos pelat. Segon classificat del Tridimonis, Francisco Costa Llorens. Ahí está Francisco del Tridimonis, un dels clubs més nombrosos també en esta edició. I primer classificat, categoria veteran C, Vicente Belloc Ferrer del Meliana Trolling Rail. Del TRT, ahí està, pujant al més alt del pòdium i rebent el trofeu de mans d'un campió de judo. Ahí poseu per a la foto, enhorabona a tots. Molts aplaudiments per a tots i també aplaudiment per a Sugoi Uriarte, enhorabona, moltes gràcies per la teua col·laboració i per estar així amb nosaltres. Aplaudiment per al campió. I passem a la categoria màster, entrega el trofeu el director general de Schneider Electric, Guillermo Martínez. Ahí s'aplaudiment per a esta empresa de Meliana, patrocinadora de la cursa del cerca de Meliana. I anem a la tercera classificada, la categoria... Bueno, tenim una campiona. Ella és Mercedes Venancio Romero. Máster femenina, Mercedes, ahí está. ¿Fica cara de ir yo? Pues sí, tú. Ahí rebent de parte de Guillermo Martínez, director general de Schneider Electric, a Mercedes Venancio, la campiona. Passem amb els xicons, que en tenim tres. Tercer classificat, màster masculí, Francisco Tomás del Redolat Team. Ahí está la filla de Francisco Tomás, enhorabona, que no vol pujar. Oye, la foto. La foto. És obligat. Segon classificat, Vicent Roig Rausell. Segon classificat, i aplaudiment per a Vicent, que puja per les escales. Ahí sí que es quedarà, que és el que és. Rebent de part de Guillermo Martínez el trofeu, que l'acredita com a segon. I primer classificat, Juan Bonillo Bernet de Correcaminos. Ahí está Juan. Enhorabona, Juan. I rebent el trofeu de primer classificat de mans de Guillermo Martínez, director general de Schneider Electric. Aplaudiment, continuem amb tu. Anem a l'entrega dels locals, la gent del poble. Comencem per les xiques. Tercera classificada de la categoria local femenina, Sandra Ardite García, del Schneider Electric. Ahí tenim a Sandra. Tercera classificada. Segona classificada, Sonia Díaz de Kenya Urban Way. Sonia Díaz, del poble pujant, ben acompanyada, segona classificada. Enhorabona a Sonia.
I primera classificada de la localitat de Meliana. Ahí tenim a Rosa Domenech Monzonís bueno, Independiente, no, d'ací, de Meliana, del poble. Primera classificada, Rosa Domenech, la xica més ràpida del poble. Ahí la tenim, les tres més ràpides. I anem a la categoria local masculina. El tercer classificat és Kiko Zamí Fernández. Ahí tenim a Kiko, també que pujarà ben acompanyat. Tercer classificat. I les escales, que porteu un trofeu ahí molt gran. Segon classificat, Arnau Silvestre Pastor, de Montcada, del Club Esportiu Montcada, però així del poble. Ahí el tenim. I primer classificat, el xic més ràpid del poble, de Meliana, Rafael Fernández Roig. Ahí está, Rafa. Ese Rafa, gritan por ahí. Tercer classificat, primer classificat, els tres més ràpids de Meliana. Ahí els tenim. ¡Va, máquina! Rafa! Moltes gràcies, Janem. Anem a la categoria absoluta. Continuem a la categoria absoluta femenina. Tercera classificada, María López Martínez. La tercera classificada. ¡Esa Marieta! ¡Guapa! Segona classificada, Verónica Forner, de la Pobla. ¡Vamos, Verónica! ¡Vamos! Ahí està Verónica també pujant de l'escenari. I primera classificada absoluta, Andrea Ruiz Peris, de la Pobla també. Ahí està la guanyadora absoluta, les tres més ràpides. No us lesioneu pujant al pòdium. Rebent de mans de Guillermo Martínez el trofeu. Moltes gràcies. Ara demanem que Andrea se quede en l'escenari, per favor, Andrea. Passem a la categoria absoluta masculina. Tercer classificat, Alberto Pamblanco Fernández, de Tribusol. Ahí está Alberto. Tercer classificat absolut. Segon classificat, Marcos Lerma, del Correcuita. Ahí está Marcos Lerma a Correcuita Triatló. I primer classificat, imposant-se en primera classificació de l'absoluta masculina, Jorge Peris, del Kenyan Urban Way. Campió de la segona edició del 7K de Meliana, Jorge Peris.
Un aplaudiment als campions. Un aplaudiment també per a Guillermo Martínez, moltes gràcies per el patrocini, moltes gràcies per Schneider Electric de fer possible esta segona edició. I ara volem cridar a la regidora d'Agricultura, Roca, Ferias i Mercado, Amparo Martí, per favor que pugi a l'escenari perquè vos va fer entrega a cadascú de vosaltres d'un detall. És un sopar o dinar per a 2 persones gràcies a Meliana Horta. Fiqueu-se davant i feu la foto en companyia de la regidora i s'obsequi de parte Amparo Martí, regidora d'Agricultura, Ferias Mercado, gentilesa de Meliana Horta. Moltes gràcies. I ara volem cridar al president del TRT, Carlos Roig. I anem als 3 clubs més nombrosos, el Gran Premi. Vale, un momentet, fem una foto ràpida. Una foto dels 3 primers classificats. Veterans? Veterans B, no me'n recordava ja. Ahí els tenim. Ara sí, esa foto. I ese aplaudiment per als campions, ara sí que tenim el pòdium. Enhorabona a tots. Bé, i ara sí, anem a l'entrega del trofeu als clubs més nombrosos. El tercer club més nombrós és Tridimonis. Ahí estan, pujant a l'escenari i rebent un dels trofeus preferits pels corredors, el pernil. Gràcies al suport d'estos clubs que venen en massa, aquestes curses s'omplin de gent i de festa. Moltes gràcies per la participació. Enhorabona. Estan posant per a la foto el tercer club més nombrós de la cursa, Tridimonis. I anem amb el segon club més nombrós. Ells són el Club de la Pobla, s'aplaudiment per a la Pobla, segon club més nombrós de la cursa de Meliana. Enhorabona, ahí rebenta el pernil. Ara estem obligats a sopar tots junts, Segon club més nombrós, el Club de la Pobla. Ells aplaudiment, moltes gràcies. I anem amb el club més nombrós, que des del principi es veia molt de groc per així, és el Club Paterna Runners, que han plenat els carrers de Meliana de groc. Gràcies i enhorabona. Ahí teniu el vostre pernil. Que no tot siga patir, també n'hi ha que menjar i disfrutar. Ara sí, moltes gràcies a tots, gràcies per la vostra participació, per fer realitat aquesta segona edició de l'Sneider Electric Meliana. Fins l'any que ve, enhorabona a tots i enhorabona al club organitzador. Fins sempre, fins l'any que ve.